com cada divendres, ara toca parlar de medicina i salut. Daniel Carabel, molt bona tarda. Bona tarda, Xavi. Com estàs? Bé, home, Sí? content d'estar aquí amb tu. De què parlem avui? Avui parlem, deixa que ho miri perquè el nom és curiós, del Hallus valgus. Hallus valgus? Valgus. Això què és? Escolta, dels galindons. Ah, els galindons. Els galindons de tota la vida. Tu en tens, galindons? Jo m'ho tinc que mirar també una miqueta, eh? Sí. A mi, jo el que m'he de mirar és el turmell, perquè de vegades el turmell, quan camino, em fa crac, crac, i no sé de què és, eh? Li preguntarem al doctor? Li preguntarem al doctor. Doncs comencem. Medicina i salut. Ens trobem a l'Espai de Medicina i Salut i avui parlem amb el doctor Eduard Rabat, especialista en cirurgia del peu i turmell de la unitat del peu de l'Hospital Quirón de Barcelona. Bona tarda, doctor. Bona tarda. I gràcies per estar al nostre Espai de Medicina i Salut. Doctor Rabat, què és el galindó o hallux valgus? O els juanetes, com també O els juanetes? Doncs és la deformitat més freqüent de l'avampeu, concretament del dit gros. En l'hallux valgus, en el galindó, el dit gros cau, es deforma cap al dit petit i al mateix temps el primer metatarsià es deforma en sentit contrari. I això és el que constitueix l'hallux valgus. El galindó fa referència més a aquest bony que surt a la part de dintre, és a dir, si ens mirem el peu des de dalt, aquest bony que surt a la part de dintre, que sovint està de color vermell. Quins són els símptomes habituals dels galindons? Hi ha dos tipus de símptomes, uns directes, és a dir, del propi galindó, i uns indirectes. El directe és el dolor, és a dir, el pacient explica que té dolor en aquest bony característic i aquest dolor moltes vegades va per etapes, és a dir, popularment es diu que el galindó fa mal quan creix i és veritat, és a dir, quan el galindó es desenvolupa és quan fa mal. Però després hi ha els dolors que provoquen amb el rosse amb les sabates, el fet de portar una sabata apretada que fa que allò es comprimeixi tot, és a dir, no només quan creix, sinó amb l'ús diari del calçat. I després hi ha una sèrie de signes indirectes que és el que provoca en la resta de dits. És a dir, aquesta deformitat, igual que les dents també es belluguen quan en falta una, provoca que es desviïn els dits del costat. I això són els famosos dits en martell. Correcte. I al mateix temps també pot provocar dolors a la planta del peu, amb aquests callos tan característics, que això és el que en diem, en termes científics, metatarsàlgia. Correcte. Qual és la causa del galindó, doctor? Per què surten? Bàsicament, el galindó és una qüestió genètica. És a dir, fixi's vostè que la majoria de senyores que possiblement ens escolten deuen estar pensant mira, la meva àvia també ho tenia. Normalment això passa d'àvies a netes o de mares a filles també, però molt sovint d'àvies a netes. També hi ha una altra cosa que influeix molt, que és la forma del peu. És a dir, una determinada forma de peu, longitud del dit gros, longitud dels metatarsians, és el que pot provocar que surti el galindó. I, per últim, també hi ha un factor extern, un factor, diríem, quasi cultural, que és l'utilització d'un calçat inadequat, en totes aquestes circumstàncies, pot afavorir que això apareixi més aviat. Doctor Rabat, per què és recomanable la cirurgia del galindó? Quan és recomanable? Potser seria millor plantejar-s'ho així. Doncs miri, sobretot quan fa mal. Aquí s'ha de dir que un galindó, un hallux valgus, un juanete que no fa mal, no és recomanable tocar-ho. És absolutament no recomanable tocar-ho. Ara, en el moment en què una persona té dolor, tampoc cal estar-se morint de dolor, té dificultats per calçar-se i això li afecta la seva vida diària, llavors el galindó és una mica caixa o faixa, és a dir, l'únic tractament bo és la cirurgia i tot l'altre és una mica coses que no són massa útils. Doctor, quant temps es necessita per tornar després de la cirurgia, per tornar a caminar, a conduir, a fer exercici físic? Per caminar. Amb les tècniques més modernes, és a dir, que nosaltres considerem que és la cirurgia percutània més evolucionada, el caminar, això és moltes vegades immediat, és a dir, el mateix dia, altres vegades fem reposar el pacient durant 2 o 3 dies, però això és immediat. Normalment el pacient necessita un calçat especial, un calçat ortopèdic, com una sabata
com una espardenya amb uns velcros, que té que portar durant un mes. Durant aquest mes el pacient caminarà tot el que vulgui, a part de la primera setmana, com li deia. Aleshores, caminar en seguida. Conduir hi ha una limitació legal. Amb una sabata ortopèdica està prohibit conduir, a més no és recomanable perquè podem tenir un accident. Al mes, a partir del mes, el pacient en general ja pot conduir i calçar-se amb una certa comoditat, és a dir, que al mes, quan traiem aquesta sabata ortopèdica, ja deixem que el pacient es posi un calçat còmode o potser primer una cosa tipus esportiva. I a l'esport, això sí que té que estar limitat als 3 mesos. Esports de contacte, és a dir, córrer, etc. Però la natació, la bicicleta més o menys estàtica, tot això es pot practicar. La raó de per què limitem a l'esport és perquè quan operem un galindó hem de tallar els ossos. És a dir, és una mica com si féssim una fractura controlada. I això, evidentment, necessita un temps que, encara que podem caminar tranquil·lament pel carrer i calçar-nos, l'impacte de la carrera no seria beneficiós. Amb aquest tipus de cirurgia, doctor, quin tipus d'anestèsia s'utilitza? Doncs miri, el millor, el que nosaltres sempre fem, és una anestèsia local que comença al turmell i adorm tot el peu. És a dir, que té la gran avantatge que no hem de punxar l'esquena, posi en el 99% dels casos, i això s'aplica amb una sedació. És a dir, el primer que fem en el pacient és sedar-lo perquè les punxadetes de l'anestèsia local ja ni se n'enteri el pacient. És recomanable operar els 2 peus al mateix temps, doctor? Pot fer-se. Aleshores, la meva opinió personal és que prefereixo no fer-ho. I li explicaré per què. Perquè si li operem un peu, allò serà un postoperatori absolutament portable, molt portable. Correcte. Vostè farà vida normal. Avui en dia la gent, escolti, necessita treballar, necessita anar a l'oficina. Moltes vegades els operem ja a la setmana i ja estan treballant. Evidentment, no s'hi han de pujar dalt d'una bastida, però amb una oficina o des de casa. Llavors, si operem els 2 peus alhora, això es multiplica no per 2, es multiplica per 4. Llavors, tot és molt més complicat. Si es pot fer, és millor fer un sol peu. Amb aquest tipus de cirurgia, la cirurgia del galindó, és suficient amb estirpar el bony, que és molest habitualment i, per suposat, poc estètic, doctor? Extirpar el bony és l'error més gran que es pot fer, o sigui, només extirpar el bony és l'error més gran que es pot fer amb la cirurgia de l'alus valgus. Allò és la part més petita. Pensi que és una deformitat que és com un triangle i hem de corregir la posició dels ossos. El bony és el de menys. Llavors, hem de tallar els ossos i col·locar-los rectes. El bony, evidentment, s'ha d'arreglar, s'ha de treure, però si traiem només el bony, allò recidiva, que vol dir que es reprodueix, al cap d'una setmana. És a dir, que no és recomanable. En quines ocasions, doctor, és necessari utilitzar els cargols, els tornillos, mal dit, amb aquest tipus de cirurgia, doctor? Doncs sempre que la deformitat sigui prou severa, prou important, com perquè la correcció aquesta que li deia que fem amb els ossos, pensi que els ossos els hem de desplaçar, els hem de col·locar en una altra posició, i llavors necessitem, si ho hem de fer-ho amb una mesura important, necessitem un suport que permeti que allò no es desviï una altra vegada. És en aquests casos quan hem d'utilitzar els tornillos. No té cap desavantatge. La gent a vegades té una mica de por, diu, vol dir, m'ha de posar un vis? No passa res. És a dir, el vis és el que ens ajuda, en aquests casos, a aconseguir una correcció més bonica, més estètica, perquè també és important l'estètica, no només la funció. I considerem que quan s'ha de fer, s'ha de fer. La cirurgia percutània, doctor, és mínimament invasiva? Exactament. La cirurgia percutània és una forma de cirurgia mínimament invasiva. I tot el que ens ha explicat fins ara pot fer-se amb la cirurgia percutània? Sí. La cirurgia percutània, com l'entenem avui en dia, que com tot en aquesta vida evoluciona, i en aquest moment la cirurgia percutània ha evolucionat de ser una cosa limitada fins a l'actualitat, en la qual podem corregir les deformitats més importants amb cirurgia percutània i amb la introducció moltes vegades d'un vis per completar la intervenció. És a dir, que la resposta és que sí. Podem, amb aquest tipus de cirurgia, doctor, operar tot tipus de galindons?
No, aquí la resposta és no, perquè nosaltres no podem utilitzar una tècnica per tractar totes les deformitats de l'avantpeu. Això seria un error que només pensant-hi ja es veu que no pot ser. És a dir, depèn de la deformitat, perquè hi ha molts tipus de galindons, hem d'utilitzar una tècnica o una altra. Quasi sempre tenim una tècnica percutània, una altra o una altra, perquè no només n'hi ha una, que ens permet arribar a això. Però hi ha vegades que no hi ha més remei que recórrer a la cirurgia oberta, perquè el que hem d'aconseguir és que el pacient es curi, que estigui content i que tingui una solució al problema. Pot reaparèixer el galindó després d'una cirurgia percutània? Pot reaparèixer després d'una cirurgia percutània convencional de qualsevol tipus, però sempre que no s'apliqui la tècnica correcta. És a dir, jo li diria que si apliquem la recepta correcta per cada galindó, no s'hauria de reproduir, perquè avui en dia ja sabem, ja tenim prou experiència de molts anys per saber què és el que necessita cada avantpeu. Llavors, si apliquem la tècnica correcta, les possibilitats que allò es reprodueixi són mínimes. Jo li diria que gairebé inexistents. Quina seria la recomanació, doctor, que vostè faria als nostres espectadors que segurament amb un percentatge important poden patir els galindons? Doncs miri, el galindó, si no fa mal... Millor deixar-ho. Millor deixar-lo. No superin, perquè no li busquem un problema amb un problema que no existeix. Llavors, utilitzar sabates correctes, sabates lògiques, que no ens comprimeixin els dits. Aquestes serien les dues recomanacions més importants. I després anar al professional, al traumatòleg o al podòleg, a recabar una opinió. Doncs volem recordar i volem comentar-vos a tots els que podeu patir els galindons, us fan mal els galindons, que la consulta del doctor Rabat, que podeu fer-ho, que podeu consultar amb la clínica del peu del doctor Eduard Rabat, de Clínica Quirón, trucant al 93 734 90 48, ho repetirem, 93 734 90 48, o podeu enviar un e-mail a medicinaIsalut@lagranvida.net. medicinaIsalut@lagranvida.net. Recordar també que demà dissabte el doctor Eduard Ribas ens acompanyarà també amb el nostre espai de Medicina i Salut a la Gran Vida, a Radio Marca Barcelona, de 12 a 1 del migdia, i que parlarem d'un altre tema, que és l'esguinç de turmell. Doctor Eduard Rabat, ha estat un plaer tindre'l al nostre espai de Medicina i Salut i esperem ben aviat tornar-lo a tindre aquí amb nosaltres. Ha estat un plaer. Moltes gràcies a vostè.